Tal com estava previst, aquest dimarts han començat els treballs a la platja d'Espolla per fer diverses millores que ajudin a minimitzar l'impacte dels visitants a aquesta àrea. Les obres s'allargaran durant un mes fins a finals del mes de novembre i tenen un pressupost d'uns 28.000 euros, finançats pels ajuntaments de Fontcoberta i Porqueres en subvencions de la Diputació de Girona. El Consorci de l'Estany és qui coordina les obres. El director de l'ENS, Albert Obert, ha explicat que amb aquests treballs s'acabarà d'arranjar la zona i que permetrà que els visitants puguin gaudir de l'espai garantint la preservació d'aquest entorn que està catalogat com a espai natural protegit. Cada cop la gent té més ganes de gaudir de la natura i d'anar a voltar i passejar, i ens trobàvem que quan sobretot l'Estany era ple, la platja d'Espolla quedava plena, doncs és quan, evidentment, doncs tothom ho anava a mirar, o quan apareixien els triops. Això provocava doncs una pressió important en aquest espai natural, i aquestes obres significaran doncs regular, ordenar i endreçar el que és l'espai per mirar de trobar l'equilibri, no? De poder-ne gaudir, però fer-ho amb certs condicionants per preservar l'espai. Recordem que els treballs afectaran els camins públics de la zona. D'una banda, s'arreglarà i ordenarà la zona d'aparcament de visitants i d'un tram de camí existent, que quan plou queda intransitable. També s'instal·laran tanques per delimitar l'espai i elements de control de l'accés rodat i a peu, que serviran per canalitzar els visitants i allunyar-los de les zones més sensibles de dins l'àrea i l'entorn de la platja. S'instal·laran panells informatius sobre l'espai natural protegit i indicacions dels usos permesos i les normes a seguir. A més, es senyalitzarà una ruta peatonal al voltant de la platja que formarà part de la xarxa d'itineraris de l'espai natural protegit de l'Estany de Banyoles i la platja d'Espolla. Durant l'execució de les obres, els camins públics del sector poden quedar tallats al pas de vehicles i, quan sigui possible, se senyalitzarà una ruta alternativa.